Hola, sóc la Teresa i faig llengua castellana i literatura i l'optativa de literatura castellana aquí a l'Escola Ipsi. Jo sóc del Penedès, de la comarca de l'Alt Penedès, vinc de Sant Sadurní d'Anoia, que és on estic vivint, que està, és un poble que està a una horeta d'aquí de Barcelona. Sí. Vaig anar a escola allà mateix, a una escola Vallduna que hi ha allà, i després a l'institut, també vaig anar a l'institut intermunicipal, perquè com que el meu poble és el segon poble més gran de la comarca, doncs hi ha, després hi ha molts pobles petits que tots anaven a escola, doncs, a l'institut on jo anava, que era com intermunicipal, agrupava molts municipis. Doncs en el meu temps lliure m'agrada llegir, m'agrada escoltar música, veure els meus amics i la meva família, i també m'agrada cantar, i ja està, sí. Vaig començar a fer de professora el curs passat, vull dir, porto molt poc temps, tant és veritat que tampoc fa tant que he acabat els estudis, i vaig començar doncs, al costat d'on jo sóc, a Vilafranca del Penedès, vaig estar un trimestre, i doncs ara he començat aquí. I vaig començar perquè, bueno, no, jo sóc filòloga hispànica i és un àmbit que m'ha interessat sempre, fa molt temps que faig classes particulars, des de que sóc adolescent, i bueno, veia que l'ensenyança doncs, podia ser un lloc on podia estar a gust i treballar i això. Jo crec que les assignatures de llengua, per molts alumnes potser semblen que siguin com una mica fàcils o que acaben això el mateix. Crec que hi ha molts problemes de base que s'han de treballar molt a fons, potser doncs, la manera de comunicar, la manera d'escriure, el coneixement del món. Jo crec que això és el que més m'interessa que sàpiguen els alumnes, perquè al final potser en el teu dia a dia doncs, no parles d'autors o no necessites escriure paraules complexes, però sí que et dona una manera de veure la vida que em sembla molt important. Bueno, no sé, una pregunta com molt grossa potser. La meva meta és aprofitar molt el temps que tinc i sempre fer coses que m'apassionin, que m'interessin. No sé, ara estic aquí, crec que està sent una experiència molt estimulant. Llavors, la meva meta potser és això, no? Anar com descobrint coses que em facin feliç, que em facin interessar-me pel món i això. No sé, clar, una mica lligat al que acabo de... No? La qüestió de les metes. Em veig una mica això, clar, també potser plantejar-me una cosa com molt a llarg termini ara em sembla difícil, però em deixo emportar, jo crec. Clar, les noves tecnologies són super... Bueno, considero que són molt importants. Quan, clar, no fa tants anys que també estava a l'institut, no? Però crec que en pocs anys han canviat molt. O sigui, jo mai vaig tenir ni tablets ni ordinadors a l'aula. La qüestió de les pantalles interactives a classe era com molt innovadora quan jo estava estudiant i potser s'estan implementant totes aquestes coses. Llavors jo potser encara vaig tenir una educació molt de llibre de text, molt centrada en això, molt centrada en l'escriptura. I crec que aquestes qüestions són molt importants i potser sí que una mica s'han perdut en certs aspectes, però és que el món ara demana molt la tecnologia, no? I el bon ús d'aquesta i l'ús crític d'aquesta, i llavors també crec que és una cosa bastant important a posar a les aules. Jo crec que no, és això, no? O sigui, l'educació és l'educació en el món, l'educació d'allò que està passant. Si hi ha tecnologies, el que no podem fer és que permeïn sense una mirada crítica a l'educació i al que fem, però al final són eines, no s'apoderaran de nosaltres, sí? Som nosaltres qui hem de saber dominar-les i qui hem de saber fer-les servir d'una forma conscient. Llavors jo crec que no s'anirà perdent per les tecnologies. Si es perd serà perquè no se li para atenció o perquè es considera que no és important. Llavors aquí és on tenim el perill de la ignorància, potser. Muntanya. En català.
potser la moussaka. Sí, una pel·lícula anglesa, bueno, americana, que es diu When Harry Met Sally. M'agrada molt la primavera, perquè està tot naixent, ja les flors, encara fa fred, però els dies són més llargs, la primavera. Famós que m'agradi molt, que no sóc molt de famosos, però... no sé, em cau molt bé la Batgirl, em cau molt bé. A 1 milió d'euros? Uf, doncs m'asseguraria que tinc una casa i que fos una molt bona casa, jo crec. Sí, tinc dues mascotes, tinc un gat i un gos, els dos són femelles i es porten fatal entre elles. La gata es diu Sira i té 10 anys i la gossa es diu Enya i en té 8. I estan separades, no està al pati i les dues tenen perquè no es tolera. M'agraden molt les excursions, que és potser el que més faig perquè ara no vaig al gimnàs ni res, tot i que he tingut èpoques d'anar al gimnàs. M'agraden molt les excursions, anar a la muntanya i també m'agrada nedar, sobretot a la platja. Doncs sí, m'he sentit a gust, les llums, no? Sí, no estic acostumada, mai faig entrevistes i com totes aquestes coses em fa gràcia. Potser he fet més entrevistes a la ràdio, m'agrada més la ràdio que una càmera. Sí. Però bueno, molt bé, bueno, m'ha sentit molt còmode, gràcies.